Hola, em dic Sònia Camarasa i avui us parlaré d'un projecte d'educació en perspectiva de gènere i alfabetització mediàtica informacional usant la plataforma de Viquipèdia per desenvolupar-lo. Es tracta d'un projecte que estic desenvolupant amb l'ajuda de la meva tutora, Núria Ferran Ferrer, i és un projecte pensat per l'alumnat i el professorat de l'ESO. En aquesta presentació podreu veure com s'ha desenvolupat, com està funcionant i quins són els objectius i les idees de futur d'aquest projecte. Comencem. Primer de tot, i abans que res, us volia comentar com va començar el projecte. Des dels inicis volia crear un projecte d'alfabetització mediàtica informacional, ja que considero que és molt important, fins i tot crucial, empoderar l'alumnat de l'ESO amb les capacitats tant informacionals com tecnològiques, ja que vivim en una societat on els mitjans, les tecnologies i la informació forma part del nostre dia a dia i és important poder formar persones crítiques i que puguin arribar a ser autònomes. I d'aquí ve la part de l'alfabetització mediàtica informacional. La part de la perspectiva de gènere ve perquè estàvem pensant temes en els quals podria encabir el projecte i la meva tutora va destacar la perspectiva de gènere i com és important tant per la societat com a l'hora de fer un mirall amb la Viquipèdia. I així va sorgir la idea del nostre projecte. En aquest punt us parlaré sobre el projecte en si. En un gran marc, el projecte té la intenció d'acompanyar el professorat i l'alumnat de l'ESO en el procés d'aprenentatge i ensenyament d'habilitats informacionals i perspectiva de gènere. Tot a partir de la Viquipèdia. Els dos grans pilars, per una banda és l'alfabetització mediàtica informacional i per l'altra la perspectiva de gènere, que més endavant veurem que al final acaben unint-se en un mateix projecte i formen part l'un de l'altre, encara que ara mateix estiguin separats com a dos pilars. L'alfabetització mediàtica informacional, també anomenada alfabetització informacional o competències informacionals en l'àmbit de l'educació, pretén permetre als ciutadans relacionar-se d'una manera efectiva amb els mitjans i la informació, desenvolupant un pensament crític i les habilitats d'aprendre al llarg de la seva vida d'una manera que els permeti socialitzar i convertir-se en ciutadans actius. Es tracta d'una definició extreta de la UNESCO, ja que és la terminologia que utilitzen ells per anomenar l'alfabetització mediàtica informacional. I també és la terminologia que s'ha decidit utilitzar en el treball i en el projecte en si, ja que és una manera d'estandarditzar el terme, el concepte. És important destacar que a Espanya, en l'àmbit d'educació, es va decidir que l'AMI formés part de totes les assignatures de manera transversal, que és una mica com passa amb la perspectiva de gènere, ja que actualment en l'última llei d'educació el govern espanyol va decidir que la perspectiva de gènere també formés part transversal de totes les assignatures del currículum escolar, de l'ESO. I parlant de la perspectiva de gènere, per la seva banda, serveix per mostrar les desigualtats entre gèneres, ja sigui de llenguatge, en les oportunitats i com percep el gènere a la societat. I vinculat amb la Viquipèdia, vam considerar que era una bona forma de fer veure i d'ensenyar la bretxa de gènere que encara existeix i és persistent a la Viquipèdia.
i que en el cas d'Espanya un 20% de les biografies són de dones. I també a partir d'aquí és una manera de poder disminuir aquesta bretxa o almenys fer veure com aquest mirall entre la societat i la Viquipèdia on és un bon exemple de la perspectiva de gènere, ja sigui amb el llenguatge, ja sigui amb com ens perceben. Aquí ja ficant-nos de ple en el projecte, us presento els objectius d'una part i de l'altra. En el cas de l'alfabetització mediàtica informacional, o AMI, els punts són més en àmbit d'això, de fer cerques, seleccionar la informació, construir el coneixement, fomentar una cerca d'informació veraç, promoure l'ús de les imatges i conèixer la Viquipèdia i contribuir al seu enriquiment. Aquí es veu clarament com la Viquipèdia és un bon exemple per poder crear projectes d'alfabetització mediàtica informacional, perquè bàsicament són els punts que s'utilitzen per crear un article. Clar, i aquí afegim el que és la perspectiva de gènere, que també forma part de la Viquipèdia i també ho podem veure i és una bona forma d'ensenyar. I aquí podeu veure això, ser conscients del biaix que hi ha, fomentar un llenguatge inclusiu i neutral, per altra banda és aconseguir com certa sensibilitat de gènere, que això ja és a través de tot el procés i de com es parla sobre la perspectiva de gènere dintre del projecte. I finalment és ampliar els continguts de biografies sobre dones a la Viquipèdia per acabar de vincular-ho tot, tant amb el projecte com tot en el projecte. És a dir, és aquí on entra el que havia comentat abans de que al final s'acaben unint en un mateix punt. I ara, en el següent punt, veurem com finalment acaba tot formant part d'un sol projecte. Com ho durem a terme? D'acord, doncs actualment el projecte està dividit en diferents fases. Ara mateix estem en una primera fase on hem creat la pàgina de proves amb el projecte de Viquipèdia i on actualment estem afegint un recull de recursos que puguin ajudar a l'aprenentatge amb uns diferents punts, que els punts serien una introducció tant del projecte com de què és la Viquipèdia, pluja d'idees, és a dir, com acabar tenint una temàtica o un tema per poder fer el projecte, com comença la Viquipèdia, és a dir, la creació de l'usuari, com moure's per la plataforma, la redacció de l'article, que és cerca d'informació, com poder construir el text, com construir el text en perspectiva de gènere, amb un llenguatge inclusiu i neutre, i per últim l'edició, que seria incloure imatges, les infotaules, etc. Després d'aquesta primera fase, vindria una segona fase, que és ja si el projecte ja prospera, on s'espera poder dissenyar i adaptar els recursos pensant directament en les necessitats educacionals. Perquè actualment el projecte no necessita una certa supervisió dels creadors del projecte. Però s'espera que en un futur, a partir del disseny i la creació dels recursos, el professorat pugui arribar a crear el seu propi projecte d'una manera autònoma. És a dir, a partir dels recursos dissenyats, poder seguir el fil per introduir el tema, crear la pluja d'idees que porti a tenir la temàtica, començar l'edició, la redacció fins l'edició. I així poder fomentar tant la perspectiva de gènere com l'alfabetització mediàtica informacional d'una manera autònoma. Que ja està pensat que dintre del projecte hi hagi un punt d'incidències, és a dir, si hi ha qualsevol cosa
que sí que hi hagi com el feedback, però no hi ha que realment el professorat doncs, pugui començar el projecte i pugui tirar endavant a partir del que ja hi ha a la Viquipèdia. Com fomentarem la igualtat de gènere i perspectiva de gènere dintre del projecte? Per una banda, tenim la redacció de les biografies de dones, que és una manera d'ampliar-les dintre de la Viquipèdia, i per altra tenim en el llenguatge. És a dir, com bé hem dit abans, hi ha una part del punt de redacció que és com redactar d'una manera neutra i en perspectiva de gènere. Clar, ara mateix estem en un punt on tenim això, és a dir, el recull de recursos on es pugui doncs, veure com els diferents punts i dintre ja heu pogut veure que l'alfabetització mèdica informacional està dins en el moment de cada un dels punts i la perspectiva de gènere està en aquests dos, tant en la temàtica com a l'hora de redactar. Ara mateix estem mirant per fer una prova pilot que doncs, es pugui ensenyar si realment el projecte o la idea de projecte pot funcionar i pot tirar endavant més endavant. Clar, en aquesta primera prova pilot ja hem preestablert la temàtica del projecte, que seria dibuixants i autores de còmic. Perquè ara mateix, doncs, aquests mesos han estat als diferents salons, també hi ha hagut el 8M i fa res ha sigut el dia de la visualització trans i d'aquesta manera també doncs, ens unim amb tot el que hi ha hagut aquests mesos creant un projecte sobre dibuixants i autores de còmic. Clar, per generar aquestes propostes el que hem fet és seleccionar una sèrie d'artistes d'arreu del món, però posant èmfasi en les autores en ciutat espanyola perquè és una manera també d'ampliar les seves pàgines de Viquipèdia. I clar, en aquest cas, per seleccionar-les i per poder fer més fàcil a l'hora de fer les cerques i de buscar la informació, ja s'han seleccionat una sèrie d'artistes i autores de còmic que ja s'ha verificat que la informació existeix, que és veraç i o, en tot cas, que hi hagi un article de la Viquipèdia en castellà, català o anglès per tal que es pugui traduir, en tot cas. I clar, aquesta és com la prova pilot amb les fases i tot. Però en un futur es preveu que l'alumnat puguin seleccionar el tema. És a dir, dintre de la secció de pluja d'idees, tot és perquè finalment ja sigui el propi alumnat amb el professorat que ja tinguin un tema pel projecte i a partir d'aquí doncs, puguin fer els diferents punts. És a dir, que ja s'ho sentin més seu. I ara doncs, passarem a l'última diapositiva. Ja per tancar la presentació i com una reflexió final, només volia afegir que hem de tenir en compte que es tracta d'un projecte en constant creixement i amb molt de camí per davant, encara que ja hem fet una gran part. També volia afegir que és important i necessari poder ensenyar amb sensibilitat de gènere i fomentant l'empoderament informacional i tecnològic entre l'alumnat de l'ESO. I bàsicament aquesta ha sigut la motivació que ens ha fet tirar endavant en aquest projecte. Tant que l'alumnat pugui aprendre perspectiva de gènere com que puguin aprendre alfabetització informacional i d'aquesta manera doncs, pensar en el seu futur i com poden acabar sent uns ciutadans totalment autònoms. Per finalitzar amb la presentació, volia donar les gràcies tant al Francesc com a la Núria pel seu suport i a tots vosaltres per escoltar-me avui. Moltes gràcies i si teniu qualsevol pregunta, no dubteu en escriure'm al correu que he deixat i
Fins una altra. Moltes gràcies.